al cine. Un mico! Un goril·la! Fora del cotxe! Ahà! Ni et passi pel cap, Donkey Kong! Donkey Kong! No t'esforcis, Donkey Kong. Estic acostumat als teus trucs. Oh, perdonin per haver entrat així. Boig, per què salta? M'heu destrossat el cotxe. Ara vull unes quantes entrades pel circ. Tingui, per les amigues. Anem, Mario. El Donkey Kong se'ns escapa. Mira! Ha saltat dels estudis Golden. Oh! Em sembla que anem massa de pressa, nois. No es pot passar. Prohibit el pas. Però és que... No et preocupis, Pauline. I entrarem igualment. Més val que ens afanyem. Qui sap què li pot passar al Donkey Kong en uns estudis de cine? Tu ets el productor. Despatxa el Clovis. Vull que em busquis un altre mico. Molt bé, Flynn. Un altre mico. El Clovis està acabat. Per culpa seva, les meves 3 últimes pel·lícules han fracassat. Sí, està acabat. La meva nova pel·lícula pirata ha de ser un èxit. Necessito un mico amb geni, apte per ser una estrella i que rutlli. Aquest! Justament el que buscava! Tu seràs la nova estrella, preciós! Jo, la nova estrella? S'ha acabat el bròquil, Clovis. Tinc una nova estrella. Tu ja estàs passat de moda. Oh, vaja, això m'agrada molt. Vinga, noi, prepara't per la teva primera escena. Per cert, ja que protagonitzaràs la meva pel·lícula, voldria saber com et dius. Donkey Kong! Donkey Kong, fent d'actor. Mario, què ha passat? Una de grossa. He trobat el Donkey Kong i endevina qui serà el nou protagonista de la pel·lícula de Clint Eastwood. Hem d'emportar-nos-el de seguida. Si el Donkey Kong es fa estrella de cine, no hi ha una manera de fer-lo tornar al circ. No t'amoïnis, Pauline. M'hi acostaré i l'hipnotitzaré. Llavors em seguirà on vulgui. Ja ho veuràs. És infal·lible. Amb goril·les i tot? Silenci al plató! Acció! Cambrer! Alguna cosa per menjar per mi i el meu amic! Sí, senyor. Agafa molta son. Molta son. Tu? No sóc jo. Només t'ho sembla. Doncs estàs cansat. Molt cansat. Molt cansat. Quina manera de menjar és aquesta, Donkey Kong? Talleu l'escena. Val, ha estat fantàstic. Oh, Donkey Kong, ets un geni. Quin estil, quin instint. El Clovis no t'arriba ni a la sola de la sabata. Oh, i tant. Sempre m'havia semblat que el Donkey Kong tenia qualitats pel món de l'espectacle. Pot ser, però em sembla que la seva carrera serà molt curta. Donkey Kong, vigila! Va, Donkey Kong, guarda les teves habilitats per a la pròxima actuació.
abans que li faci mal, Mario. Preparat, noi? Acció! Un barco, un barco! Molt bé, noi! Avisaré els altres! I ara com m'ho faré per atrapar aquest mico ximple allà dalt? No cal que et preocupis per això, Mario. Aquell fantasma està tallant el pal. No li deixis fer. Oh, el pal està a punt de caure. No durarà gaire, Mario. Has de pujar i convèncer que baixi. Jo, aquest mico no em farà gens de cas. Segur que sí, Mario. Li has de dir. Donkey Kong, fes el favor de baixar. No et vull capturar. Només vull protegir-te. Ho fas molt bé. Mario! Donkey Kong, baixa! No et vull capturar. Només vull protegir. Donkey Kong, m'alegro que no t'hagi passat res. Oh, però si és la Pauline! Jo ja sé que m'estimes, Donkey Kong, però has de salvar el Mario. Oh, auxili! Donkey Kong! Auxili! Jo et salvaré! I aquesta. No hi ha dubte, el lloc més segur és dins d'aquestes botes. Ja t'arreglaré jo a tu. Que s'ha goril·les no és gaire divertit, que diguem. Oh! Vinga, prepara els punys. Donkey Kong, vés amb compte que cauràs. Oh, oh! Oh, no, no t'atreviràs. Rendeix-te, el Donkey Kong és més llest que tu. Ja veuràs. Oh, vés en compte, Donkey Kong, vigila. Donkey Kong! És el meu mico. Adéu! Ei, això no entrava al guió. Clovis, què fas amb aquesta disfressa tan ridícula? Donkey Kong! Ben fet, Donkey Kong. I ara és el moment que ens portis volant cap al circ. Ni pensar-hi, maca, d'això, ni pensar. Ja l'ha sentit. És hora de tornar a casa. Ja conec les teves gracietes, ganàpia. Aparta't, Pauline! Ho has aconseguit! Per fi has atrapat el Donkey Kong! Sí, i ara no ens aturarem fins al circ. Molt bé, he decidit tornar a contractar el Clovis. No m'havia donat la importància que té actuar per ell. A més, el Donkey Kong és massa baliga-balaga. Fixa't! Sí, fixa't! Adéu! Ja.
misses dels lladres de bestiar. Hem de posar gasolina a les motos, bons, si volem seguir buscant el papa Donkey Kong. Ja ho sé, Junior, però hi deu haver una manera més fàcil d'arribar a aquell ranxo. Agafa't bé, amic de l'ànima. Junior! King! Molt bé, King. Has enxampat un altre parell de lladres de bestiar. Nosaltres no som lladres de bestiar, som bons nois. Què, King? Creus que diuen la veritat? Això vol dir que sí o que no? Que sí, tranquil, us creiem. Em dic Pip. Jo, Donkey Kong Junior. Bones Baby. Ho sento pels pantalons, però no podem anar amb miraments. Aquests lladres actuen en el moment més inesperat. Va, Slim, afanya't. És l'última vegada que un maleït gos pastor es pica pel mig. Engega l'aparell, molt. Quan senti volar aquestes ovelles caurà de dret a la nostra trampa. Alguna ovella deu estar en perill. King la salvarà. Ja és nostre, aquest maleït gos. Doncs fica'l al camió, ens hem d'endur els vents. Al King li passa alguna cosa. Si són els lladres de bestiar, els hi tocarà el rebre. Lladres? Doncs... King! Vine! Els lladres s'han endut el King i tot el meu ramat. Ja no som a temps d'atrapar-los. Això ja ho veurem. Deixa'm aquesta corda, Viv. Pugeu, nois. Anirem volant a rescatar el King. Molt bé, valent. Llest? Llest. A les dues. A les tres. Bous a l'atac. Prou, em feu pessigolles. Heu sentit? Arrema't a un costat i traurem el nas a veure què passa. Bé. No veig res sospitós. Ah, tu no ets una ovella. No, però hauries de veure que d'imito el correcamins. Bibi. Quina mala sort. Han pescat el Bones. Us aviso, més val que no us acosteu massa. Jo sé karate! No sé per què, això sempre fa efecte. Ja vinc, Bones. Va, anem cap al camió. Junior, s'escapen! No poden escapar-se dels intrèpids joves del trapezi volador. I ara que sóc aquí, què faré? Ja veuràs. Oh, m'ha sortit! Sóc fantàstic! Sóc una meravella! Iupi! Júlia! De pressa molt, hem d'arribar a l'amagatall. Ell i el seu gos ens ajudaran a portar el ramat al tren. Vinga, seguirem les seves petjades. Més val que ens traieu aviat d'aquí. Tenen el Vic i el King tancats a l'antiga presó. Hem d'aconseguir la clau de la porta, sigui com sigui. Aquest lloc em posa els pèls de punta. Diuen que els fantasmes del xèrif Doolin i el seu ajudant corren per la ciutat. Això mateix, fantasma. Desperta, Jake, hi ha fantasmes al saloon. No hi ha cap fantasma i ara t'ho demostraré. Vine.
Germanola vella. Deus haver sentit ratolins. Ara, bous! Què ha sigut, això? Entreu. Què voleu, nois? Xarop de maduixa? Volem 2 batuts de ser. S'ho creuen? Deu ser una al·lucinació d'aquestes que diuen. Ui, més val que me'n vagi a vigilar els presoners. Ningú no té dret a vigilar la presó del xèrif Doolin. Ja t'havia dit que el fantasma del xèrif corria per aquesta ciutat. Mira, dimonis, ja t'he dit que no creuré en fantasmes fins que els vegi. Ara veuràs com l'espantaré. Ets el fantasma del xèrif Doolin. Dona'm la clau, Slim. Més val que li facis cas, Slim. Per fi estic salvat. Ara ja no tornaré a ensopegar mai més amb aquests lladregots. Ai, em sembla que sí! Deu ser l'ajudant del fantasma. Tu has estat el fantasma? Ah! Però si sóc jo el fantasma! Ara no, Júnior. No veus que tinc feina? Au! No us ho creieu? Auxili! Agafem-lo! I és hora de fer el meu crit! Músculs de Pico! Soc més llest que vosaltres! Passa immediatament d'aquí, bèstia immunda! D'acord, com vulgueu. Quina casualitat, ens trobem a cada moment, oi? Tinc el teu amic, dona'm la clau, el llançaré a terra. D'acord, em rendeixo. Fiqueu-los a la presó, nois. I afanyeu-vos, tenim un ramat sencer que ens espera, no podem perdre temps. Hem de parar aquest tren abans que passin amb el ramat a l'altre costat de la frontera. Aquestes parets són de roca dura. No podem foradar-les. No, però el King diu que podrem passar per sota. El tren ja arrenca! No hi som a temps. Sí que hi som a temps. Veniu! Ara aturarem aquests horribles lladres de bestiar. Opa-la! Ara res ens podrà parar. Hi ha una cosa que sí. Músculs de Pico! On s'han ficat aquests gabalussos? Iuhu! Aquí dalt, poca vergonya! No patiu! Aquesta vegada us traurem la son per sempre! Bé, ara ja està tot arreglat. Bon viatge, nois! Caram, Júnior! Ets el millor caçador de lladres de bestiar de tot l'estat d'Arizona. A part del King. Segur que no voleu quedar-vos una mica més? No podem, Biff.
meu pare, el Donkey Kong. Adéu! No, aquesta vegada sortirem per la porta en comptes de saltar-la per sobre. El meu estimat Pols sempre ha